Na Maria assegura que sense previ avís va deixar de brollar aigua per l'aixeta. Durant alguns dies no hi va haver subministrament i després només durant unes hores al matí i a la tarda, però el seu pis no hi arribava. Molt difícil per a tots, sobretot per la calor, perquè estem a ple estiu, amb una onada de calor molt forta. Els veïns han emmagatzemat tota l'aigua que podien i ara n'han recollit de la pluja. Ara tenen aigua, però tenen por que torni a haver-hi talls. Un problema que també han patit els negocis. Aquesta zona s'abasteix a través d'un subministrador privat que assegura que es va trencar la bomba i que no es va poder reparar durant setmanes. El subministrava en camions, però l'associació de veïns diu que no era suficient i per això van haver de fer talls d'aigua. Supostament s'havia cremat les bombes, mos ha posat aigua a camions. Ara el propietari del pou acusa els veïns de robar-li l'aigua perquè els ha subministrat i ells igualment han fet talls. Quatre camions d'aigua de 15 tonelades, com pot ser que se'n vagin no en una hora? No ho sé, no. Quan en una hora se'n van perquè... Se'n anaven en una hora, senyor Paco. En una hora se n'han anat. Tonelades hora. El motor pitja unes 10 tonelades hora. L'Ajuntament de Santa Eulària assegura que és un problema entre particulars i té la intenció de municipalitzar totes les xarxes privades. Això són 50 tonelades.